nostres mans i peus, us presentem la cançó El cos, del poema de Joan Amades. Ogres, pirates, bruixes, bruixots i llops. No us espanteu gaire! Benvinguts a la casa encantada de l'obra de Pilar.
que porta aquest mateix nom. També hem fet tallers de diferents receptes de cuina, macedònia, treballs manuals fets amb diferents fruites, hem treballat la piràmide dels aliments i a més tenim molt clar quina és la millor alimentació per a nosaltres, l'alimentació equilibrada i saludable. Hem après moltíssim i com a cloenda del nostre treball avui us oferim aquest ball que de ben segur us agradarà, ja que l'hem assajat amb molta il·lusió. Moltes gràcies. Cassoles, faig bon menjar i tothom se'n llepa els dits. Les cassoles en el foc, vaig bullir a poc, jo fregeixo les patates, les verdures i els fesols. Sóc un cuiner que remena les cassoles, faig bon menjar i tothom se'n llepa els dits. Les cassoles en el foc, vaig bullir a poc, jo fregeixo les patates, les verdures i els fesols. Sóc un cuiner que remena les cassoles, faig bon menjar i tothom se'n llepa els dits. Les cassoles en el foc, vaig bullir a poc, jo fregeixo les patates, les verdures i els fesols. Sóc un cuiner que remena les cassoles, faig bon menjar i tothom se'n llepa els dits. Les cassoles en el foc, vaig bullir a poc, jo fregeixo les patates, les verdures i els fesols.